És a dir, hem de tornar a fer el que sabíem fer anteriorment i que hem deixat de fer per motius inconfessables. Pressions de la redacció de l'Esport 3, uns polítics que no s'assabenten de la pel·lícula, el que sigui. I a més, el que hem de fer és que del pressupost... Perquè clar, nosaltres tenim aquí un book insignia, no? Tenim un transatlàntic. Un transatlàntic que ara mateix, com deia el Tennessee Williams, és una petita embarcació de vela. És a dir, ara va com una petita embarcació de vela, però nosaltres tenim un transatlàntic que es diu Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, que té un pressupost de 310 milions d'euros. Està aviat dit, no? 310 milions. Doncs el que hem de fer és que com a mínim dels 310 milions, 10 milions se'n vagin a les xarxes. Actualment, el pressupost per gent que produeixi continguts a les xarxes de la corporació és de 0 euros. És a dir, no sé si vau veure aquest estiu el Pol Gise, sabeu qui és? Un influencer en català, que va ser el que ho va iniciar tot, que té molts seguidors, que té vídeos que tenen 500.000 visualitzacions. 500.000 visualitzacions és una barbaritat. Va dir, escolta'm, no sé què fer amb la meva llengua. Per què no tinc feina en la meva llengua? És a dir, el tio fa vídeos en castellà que tenen 2 milions de visualitzacions, en català a YouTube el mercat és el que és, 500 visualitzacions, 2.000, 5.000, tenim sort, però clar, és que tenim una corporació que el que hauria de fer és reequilibrar el mercat. Clar, tenim un mercat petit, no? Per què tenim una administració? Per corregir les inèrcies del mercat. Per això guanyen les eleccions, no? Per corregir les inèrcies. Doncs tenim un senyor que es diu Pol Gise que cobra 0 euros de la corporació. I mentre estem pagant 2.300 treballadors a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, que cadascun cobra de mitjana 50.000 euros, i no tenim ni 10.000 euros al pobre Pol Gise, que no sap què fer amb la seva llengua, és a dir, amb la nostra llengua. I aquest és un tio que sí que s'acostaria als joves. Per tant, tot això s'ha de reformular. Ara que el Pau parlava de retolació, m'ha vingut al cap una cosa. I és que jo penso que és molt important en el nostre projecte nacional deixar la retòrica i passar a la concreció de les coses. Per exemple, heu sentit parlar molt del que és el control del territori. Jo ja us ho he dit, el millor que podeu fer per Tàrrega és que a Tàrrega continuï sent el català la llengua hegemònica. Vosaltres com a targarins no us preocupeu per Barcelona, preocupeu-vos per Tàrrega. És la vostra aportació al país i l'heu de fer bé. Ahir va sortir una notícia que l'Ajuntament d'Olot ha avisat a 11 establiments que estan retolats en castellà que ho han de canviar. Primer, de manera pedagògica, han de complir la llei. Les lleis són per complir-les, doncs vinga, som-hi, han de complir la llei i que si no retolen en català els hi posaran una sanció. Per no respectar els acords de convivència d'aquest país, perquè les lleis són acords de convivència. Això és control del territori. Per tant, és molt important que la retolació sigui en català. Què més és control del territori? Doncs ahir mateix a Olot va sortir al revés. Va haver-hi una pacient que se'n va anar al CAP i que, atenció, estem parlant de drets civils, afroamericans a Alabama. Estem parlant d'afroamericans a Alabama. Els afroamericans som nosaltres, i Alabama és Catalunya. Li van dir que si parlaven català que no la tenien. Què vol dir control del territori? Doncs jo us animo, el dia que surti el Nova Tàrrega, a Ràdio Tàrrega o a Segre, que quan hi ha hagut una persona de Tàrrega que no l'han pogut atendre al CAP, control del territori vol dir que això no passa endebades. És a dir, que vosaltres, Òmnium, ANC de Tàrrega i qui sigui, s'organitza de manera que això no torni a passar. És a dir, en comptes de lamentar-nos tots a les xarxes i tots a Facebook de «Oh, que malament que estem», com heu organitzat aquest acte, doncs us organitzeu per anar al CAP de Tàrrega i que torni a ser impossible, per pressió social, que es torni a produir una conculcació de drets civils com aquesta. De fet, quan parlem de joves, en realitat el que parlem és del futur de la llengua. Perquè, com dic jo al llibre, una llengua sense joves és un holograma cadavèric. És a dir, és una cosa que existeix però que ja no té futur. Per tant, a mi m'és absolutament igual, m'ho invento, si un 80% de la gent de més de 65 anys a Tàrrega parla català.
m'és igual. És a dir, a mi el que m'interessa és quin és el percentatge de parlants de català a la franja de 15 a 24 anys. I si m'apureu, de 24 a 35, que són els que tindran fills, perquè, clar, nosaltres som una cadena amb múltiples baules que té 1000 anys i que l'únic que ens falta és que una baula es trenqui o es mig trenqui perquè arribem a allò que deia el Fukuyama, al final de la història. És a dir, al final de la història de la nació catalana s'acaba si hi ha una sola baula de la cadena que desapareix. I penso que en aquest sentit hi ha hagut una actitud política, permeteu-me l'exageració, criminal dels nostres polítics els últims 20 anys. L'any 2012, l'1 d'octubre, data gloriosa, el 2012 la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals va decidir que el canal 3XL s'anava cap a Strauss. El canal 3XL, no sé si us en recordeu, era aquell canal multiplataforma que tenia una comunitat molt potent, no només a la tele, que feien Breaking Bad en català, no sé si us en recordeu. Breaking Bad és la sèrie, és la rehòstia americana, no? L'heu de mirar perquè és boníssima. La feien en català, al vespre. I els joves de 16 i 17 anys podien gaudir del senyor aquell que feia heroïna en un cotxe o cristall, no sé com es deien, en un cotxe, en català. Doncs van decidir que havien de tancar això i que havien de mantenir l'Esport 3. L'Esport 3, ahir van sortir dades d'audiència anual, per cert, té un 0,5% d'audiència a la tele analògica. Però és que encara pitjor, és que el Super 3, que el Super 3 vol dir el futur de la llengua, té un 0,4. És molt important retrobar els mots i no anar acomplexats per la vida. Perquè si tu ja fas aquestes filigranes verbals, la gent nota que tu ets una persona o que els vols enganyar o que no ets prou fort. I si no ets prou fort, vol dir que no ets prou seductor. Deixeu-me que us posi un últim exemple. Vosaltres coneixeu gent normal, no? Gent del carrer. Què us resulta més seductor? Una persona que té les seves idees clares i sap el que vol, o una persona que se t'adreça tremolant? Sí? Jo diria que la primera persona, no? Doncs, com a projecte nacional, si nosaltres volem integrar els nouvinguts, hem de tenir clar el que som. I per tant, penso que ens hem de deixar de subterfugis, tenir clar què som, tenir clar què volem i transmetre-ho a la resta, de manera oberta i integradora, com hem estat sempre els catalans. El nostre país ha passat de 2 milions a 7 milions i mig. Sempre hem tingut un discurs integrador. Doncs tornem a retrobar la nostra essència, perquè si no el que passa, ara ho comentava, és que els usos lingüístics, com que no cuidem la llengua, els usos lingüístics a les escoles passen d'un 67% d'ús prioritari l'any 2006 a un 21%, si no fem polítiques lingüístiques. És veritat que hi ha hagut un augment demogràfic, tot el que vulgueu, però no s'han fet polítiques lingüístiques, perquè el tema nacional ha passat a un costat. I ara no tenim ni independència ni llengua. Jo el que diria bàsicament és el català més que una llengua multicultural, el que ha de ser una llengua interracial. Jo amb això tinc molta obsessió. És a dir, vosaltres que podeu a Tàrrega, a l'Hospitalet Llobregat ho tenim molt complicat, però a Tàrrega intenteu que els nanos magrebins, que els nanos de l'Àfrica subsahariana, que els nanos de l'est que vinguin parlen en català, perquè el dia que n'hi hagi molts d'aquests, i a més els visibilitzem, els mitjans, que no es fa gaire, per cert, tots allò catalans de tota la vida i tal, el dia que els visibilitzem començarem a guanyar la partida i la gent començarà a perdre la diglòssia aquesta de dir ui, si té el color de pell negra o pigmentació negra, segur que no parla català. Per tant, vosaltres que podeu encara feu el favor de les escoles fer que els nanos parlin en català, aquests nanos d'altres llocs. El procés de substitució sempre solen dir els lingüistes que està tocat de mort quan es produeix la interrupció intergeneracional a nivell familiar. Aquí a Catalunya se'n comencen a veure alguns casos en parelles mixtes, però no és un fenomen generalitzat. Se'n veuen casos a l'àrea metropolitana, però a nivell social
O sigui, hi ha una substitució lingüística a nivell social, d'interacció entre parlants. El castellà ha avançat moltíssim a nivell social. Però quan parlem de catalanoparlants, a mi una cosa que m'emprenya molt és que només pensem en Catalunya. Em molesta molt. Perquè els vostres descendents, que tenen per cognom Verdú, a Tàrrega, a Agramunt, que són a València, doncs ells ja l'han patit la interrupció internacional a moltes ciutats. Per tant, nosaltres hem de tenir clar que els catalanoparlants som experts en substitució lingüística i de fa anys els límits administratius no han de ser els límits del nostre món. Per dir-ho així, el nostre món arriba fins a Crevillent, fins a Guardamar. No pot ser que tu hagis visitat Tòquio, això ho he dit al llibre, no pot ser que tu dominis els barris de Tòquio i no hagis estat mai a Alzira. No té trellat, això no té trellat. Per tant, allà sí que està més avançada la substitució lingüística. Aquí menys, però podríem arribar a un procés de valencianització i, de fet, està en marxa. Hem de posar coses damunt la taula per revertir-ho. 1. Acabar amb la diglòssia o submissió lingüística. 2. Fer polítiques a favor de la llengua. I 3. No llançar-nos pedres a la pròpia teulada. Un exemple. Sempre que hi ha un polític que us digui sí a tot, sí a Barcelona World, sí als Jocs Olímpics, aquest tio no està pensant en la llengua per res. Barcelona World vol dir que si el tarragonès té un 30% de catalanoparlants, vol dir que en 10 anys ha de passar un 20%. Això és el que t'està dient. Hem de relacionar les coses, Ja sabeu, a PortAventura t'atenen en català i van els vostres fills a treballar a PortAventura. Oi que no? Són feines precàries. Barcelona World vol dir el català de retrocedir més al tarragonès. I l'altra cosa que us volia dir de la llengua, o del llenguatge, millor dit, jo sempre he tingut molt present una frase del Wittgenstein que deia els límits del llenguatge són els límits del teu món. I en aquest sentit penso que hi ha hagut un gran retrocés en l'ús del llenguatge, és a dir, que ens hem acomplexat. I que el fet de complexar-nos en l'ús del llenguatge dels catalanistes, per dir-ho en un sentit ampli, doncs ha acabat afectant-nos l'autoestima i la nostra cosmovisió. Us en posaré un exemple. Jo ja tinc 40 anys. Fa 20 anys era molt freqüent i molt normal que algú digués jo soc nacionalista català. A part d'independentista, soc nacionalista català. Llavors va haver-hi gent que es va empescar la idea aquesta de jo soc independentista no nacionalista, que és una cosa que si tu els expliques als del bloque nacionalista galego et diran, però això què és, aquesta cosa tan estranya? Tu els hi dius a un del PNB, Partit Nacionalista Basc, què és això? No t'entendran. Li dius a un de l'Scottish National Party, jo soc independentista no nacionalista, no t'entendran, En aquest sentit penso que hi ha hagut un gran retrocés i l'altre dia en una entrevista a Nació Digital ho vaig dir clarament, perquè nosaltres hem de saber què som. Si tu saps el que ets, és igual el que diguin els altres que ets. No sé si m'explico. És a dir, el fet que jo em defineixi com a nacionalista, nosaltres coneixem la nostra història, oi? No vol dir ni que nosaltres haguem estat agressius amb ningú, ni que haguem apallissat ningú, ni que haguem matat ningú, res de tot això. Quina és la conseqüència d'haver retrocedit tant en aquell llenguatge? La conseqüència d'haver fet independentisme no nacionalista és, com que havíem d'arribar a la independència i havíem d'eixamplar moltíssim, no hem assolit l'objectiu, però és que a més no hem treballat per la llengua, perquè si tu ets indep no nacionalista, vol dir que la teva prioritat és l'Estat. I la meva prioritat, sent independentista, és la llengua. És a dir, jo no crec que pugui haver-hi una independència deixant la llengua a un costat. Jo crec que hi ha d'haver un empoderament nacional i lingüístic i a partir d'aquí tu assoleixes l'Estat. Els esforços que gastaràs i molta gent anant allà a que una persona al cap de 15, 10, 20 anys aprengui el català són esforços que jo penso que són improductius. Els hem de dedicar a altres coses. Sincerament t'ho dic. És a dir, tenim un problema més sistèmic i el que hem de fer és potenciar i prestigiar i potenciar econòmicament els comerços que funcionen en català. Perquè quan parlem de control del territori també parlem de... És a dir, una nació és la que controla econòmicament el seu país. L'economia ho és tot. És que poso un exemple. Hi ha hagut moltes empreses catalanes que funcionaven en català.
tan bon punt les han comprat empreses estrangeres, això és especialment la Seran a Barcelona, no? Empreses estrangeres, vull dir, els fons voltor, fons d'inversió, hi ha hagut empreses que funcionaven perfectament en català i tan bon punt les han comprat empreses estrangeres, només han passat a tenir dues llengües oficials, aquestes empreses. Una en castellà i dos en anglès. I jo tinc un amic que treballa en una empresa que té 1.200 treballadors a Sant Cugat i el català ja està vetat. Tu creus que hem de perdre les... Això ho dic al llibre, al capítol 8. Tu creus que hem de perdre les energies allà fent una manifestació a l'empresa de 1.200 persones intentant... És a dir, tu no has d'intentar que Telefònica t'atengui en català. Bueno, sí, intentem-ho, si vols. Però el principal d'allò és tenir empreses d'aquí que funcionin en català. Aquest és el nostre repte. Perquè si... És a dir, de la mateixa manera que aconsegueixen que Telefònica t'atengui en català, el dia de demà deixarà de fer-ho. I hauràs perdut mesos. És a dir, hem de ser pràctics en aquest sentit. Hem de tenir mentalitat de poder. I l'únic poder que tu pots exercir bé és el que l'exerceixes tu des d'aquí. No el que depèn de Madrid fent pedagogia. L'etapa de pedagogia ja l'has fet l'Estatut. Ja has vist com ha acabat. Si volem insistir, doncs insistim-hi. Però a mi em cansa molt, això. Em cansa molt. Perquè una nació és unilateral per excel·lència o no és nació. Perquè llavors està subsumida en una altra. Tot això són relacions de poder. I esclar, el català ha de ser una llengua que exerceix el poder. I esclar que fer retolar algú en català és una imposició legal. Però és que precisament la gent que t'ho dirà són els que tenen 500 lleis, em sembla que són, que imposen el castellà obligatòriament a diversos sectors. És a dir, quan ells fan servir aquest llenguatge, a tu no t'ha de complexar gens. Vull dir, en aquest sentit, esclar que nosaltres hem d'imposar el castellà, perquè si no, el català, perdó, perquè si no ens imposaran el castellà. I en aquest sentit no pots anar comprant el marc mental de l'enemic. Si compres el marc mental de l'enemic, aleshores te complexes i no fas res més que regular. Et posaré un exemple. Quan vaig anar a Amposta, em va dir un nano que hi havia allà, perquè aleshores tu què proposes? Que ens posem talibans en el tema de la llengua? I li vaig dir, ja està, ja hem perdut. És a dir, si ser ferm, si ser empoderat defensant la llengua és ser un taliban, el llenguatge, una cadena de llenguatge, ja no cal que sortim a jugar. No cal, però ja hem perdut. Si tu ja utilitzes el llenguatge de l'enemic, ja hem perdut. Per tant, tu no has de dir nosaltres hem d'imposar el català. No, però no pots entrar en el seu marc mental complexat. Diguin el que vulguin, ells. Tu deies, perquè és l'escola, el model. És que un dels problemes que tenim és que ni els professors són models, els nanos. L'altre dia l'enquesta que va publicar el Departament d'Educació deia que només un 46% dels mestres i professors d'aquest país mantenen el català amb alumnes castellanoparlants. Això ja és un model. També en aquest sentit, doncs, els referents, és a dir, necessitem lleure, necessitem referents externs en català, però evidentment l'escola continua tenint un paper important. I el té en alguns llocs, però en altres no. En altres llocs, l'escola és un reflex de la societat. Si l'escola i els mitjans de comunicació són un reflex de la diglòsia social, estem perduts. És a dir, l'escola i la Corporació Catalana de Mitjans d'Audiovisual, TV3, no han de ser un reflex de la societat. Han de ser un element transformador, perquè si no, estem perduts. Això el que demostra és que l'estratègia és nul·la, perquè fixa't el que fan. Ells tenen una comunitat que es diu Adolescents Cat, no? Són les neses de TikTok. Va haver-hi un gran boom d'una noia que es va passar del castellà al català que es diu Berta Roca. Si tu ara mires adolescents.cat, un 80% dels vídeos són de la Berta Roca. Que no tenim més gent amb talent a TikTok. Jo a TikTok també m'ho miro, no? Tenim un munt de gent que fa les coses super 80%. Ara s'han obsedit amb la Berta Roca, l'estan sucarrimant. Què fan, però, amb la Juliana Canet? Doncs en comptes de dir, ei, treballa a les xarxes, que és on hi ha els joves, no, la conviden al Tot es mou. Per tant, el que estan fent és parasitar-la pels adults, no pels adolescents. Això és el pitjor que pots fer. A la meva mare de 60 anys segurament el que diu la Juliana Canet no li interessa gaire. És una altra generació. Tu el que has de fer és adreçar-te als joves. I per tant, la Juliana que es quedi a les xarxes i ajuda-la a que arribi a com més joves millor.